Jo recordo quan ell va guanyar el primer campionat d'Europa, per això va ser increïble, era un nen de 12 anys i va fer campió guanyant el germà de Murray. Quan va guanyar el campionat oficiós del món, en 14 anys, per això me pensava jo allò que era un somni. I després quan guanya Monte Carlo, mai hagués esperat que en Rafael guanyés tot el que ha guanyat. Sempre vaig tenir la confiança que en Rafael seria un molt bon jugador. Carlos Moya m'ha dit un dia, quan érem a casa seva, m'ha dit si firmaria que en Rafael en un futur fos un Albert Costa. Jo li vaig dir no ho firmo ni en broma. No, I ell se va quedar sorprès i tot seguit m'ha demanat firmaries que en un futur fos un Carlos Moya? I jo li vaig dir, hombre, un Carlos Moya sí, perquè ha estat número del món, ha guanyat tal, ha fet tant de màsters, Carlos Moya, sí. Però quan deixava que seva li vaig dir en Rafael no ho firmo ni en broma, perquè jo sempre pensava que en Rafael seria millor que això. Mai empleï la paraula orgullós. El que estic és content. Content de lo que he pogut viure, content dels llocs on he anat. Aquí és qui s'ha fet la història i en raó, i ben merescudament és en Rafael. Això l'he dit moltes vegades, si en vez de tenir en Rafael de jugador hagués tingut, no sé qui, hagués tingut el meu fill, probablement no m'hagués fet carrera dins del món del tenis. Entrenar en Rafael Nadal o entrenar aquí és un tema bastant diferent, però ja t'ho dic, ben content de tot això. Toni Nadal es dedicarà ara exclusivament a l'acadèmia i ho farà després de guanyar el desert Roland Garros i amb Rafael Nadal com a número 1 del món. Però tornar a arribar aquí no ha estat gens fàcil. El 2017 hem tornat a veure un Nadal victoriós després de 3 anys sense aixecar un Grand Slam. Una de les etapes, sens dubte, més complicades de la carrera del manacorí. Dins la vida d'un esportista no va sempre tot com una seda. Hi ha un moment donat, quan ell fa la final de l'Open d'Austràlia, allà el físic li falla, cosa que no li havia passat mai en una final. I a partir d'aquí el seu cap comença a pensar potser un poc massa en els problemes, no? Clar que pensava, ostres, que no mos passi lo d'en Coria, que en Coria, que era un gran jugador, va venir un moment que va començar a fer dobles faltes, un tema mental, i no se'n va poder sortir d'allò. Jo pensava, ostres, que en Rafael no entri dins aquesta dinàmica. El meu fill petit sempre me demanava, que és molt pesat, me demanava creus que en Rafael tornarà a guanyar qualque torneig del Grand Slam? I jo sempre li deia, sí, segur que tornarem a guanyar. Quan jo me reunesc aquí amb en Rafael i estem ell i jo aquí tots sols, i jo li dic, ostres, Rafael, has de millorar definitivament el sac, que no pot ser. El tenis ha canviat, has de recuperar el drive, li dic jo, has de tornar a tenir el drive que tenies un temps, i li dic que res d'això serà factible si no recuperes la teva capacitat i la teva bona disponibilitat per lluitar. Que ell m'ha dit, no l'he perdut, jo he dit, sí, mira, pous en aquest partit, en aquest i en aquest. El principal objectiu ha de ser tornar a ser el número 1 del món de terra. T'has de mentalitzar de fer això. Jo sé que per ser el número 1 has de guanyar Roland Garros. I tot això, juntat amb que feia 3 anys que no guanyava, estàs un moment emotiu. Jo sabia que eres meu darrer, me fan sortir a la pista, donar-li el trofeu, faig una emoció. En Rafael havia acabat 3 anys com a número 1, ara són 4, i 4 ja és un número que l'apropa en els millors de la història.